setmana vinent. És que no em surt, no me'n recordo. Que no m'acuerdo. El deu tot negre. Ens fareu preguntes. Ah, sí, mireu això per aquí, que mola. Sí, però... No paro quan tu diguis. A veure... Espera. Hola, bon dia, Catacracs. Som els nens i nenes de tercer de primària de l'escola Projecte i... Ai, no me'n recordo. Què tinc de dir? Millor que canvi. No, perquè si no te la toco. Ara canvio i ja pot parlar.